benvinguts al Pom de Baix, la tertúlia castellera de Canal Blau i també de la revista Castells. Avui fem un programa una mica off-topic, sense referir-nos a l'actualitat castellera, sinó que avui ens agradava parlar de la figura de l'Albert Salvany. L'Albert Salvany va ser un històric cap de colla dels Bordegassos. De fet, és un històric cap de colla dels Bordegassos, que va marcar tota una època a la colla. Segurament els nostres convidats ens explicaran millor qui era l'Albert Salvany, però forma part de tota una sèrie de, podríem dir, persones, personatges, en el millor sentit de la paraula, del món casteller, que eren homes colla, gairebé. Un sistema de funcionar segurament ja que ja no existeix, que es va donar per obsolet, però que en el seu moment doncs, va donar molt bons resultats i que la personalitat d'aquestes persones que encapçalaven les colles castelleres es veien reflectit en l'esdevenir de la colla, la seva personalitat, el seu caràcter i la manera de fer. Aprofitem que s'ha publicat un retrat. El retrat és una col·lecció que fa l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú de diferents persones de la ciutat o vinculades amb la ciutat, i és una biografia ni molt extensa ni molt curta, però que explica les diferents vessants de la seva vida. Avui en parlarem de la castellera, també podem sobrevolar d'altres aspectes de la vida de l'Albert Salvany, com podria ser la seva vinculació amb el món dels Tres Tombs i també del seu ofici. I per això, per una banda, tenim el Víctor Capdet, que el coneixies prou i vas compartir moltes aventures castelleres amb ell. I tant, Víctor, sí, benvingut. Sí. Què tal? Molt bé. Doncs bé, també hi ha... Sí, sí, ara presentarem. Tenim el Canco, que el deixava pel final, perquè és la persona que ha escrit el retrat que parla doncs, de l'Albert Salvany, aquesta biografia, no podríem dir. Tu com em definiries l'Albert Salvany? Creus que l'he presentat prou bé? M'aproves la presentació? Castellera? Sí, s'hi poden afegir més adjectius. Sens dubte, sí. Sobretot, un parell d'adjectius. Una bona persona, boníssima, i una altra, la qualitat que predominava en ell era la de ser un home de consens. Un home de consens. De consens, d'escoltar amb tothom i de buscar solucions que agradessin a tothom. I la forma que tenia de tractar la gent era fàcil acceptar el que ell proposava. Ell era un home de pau, i això el Víctor ho sap perquè també el va tractar. Malgrat la diferència d'edat, ens portàvem més de 20 anys, amb l'Albert hi vaig tenir una amistat. I ens havíem esbarallat, ens havíem discutit, ens havíem abraçat i havíem plorat junts. I és un... va quedar molt, molt colpit en el record quan ell va desaparèixer. I quan em van proposar allò del llibre, al principi em va fer cosa, no? Perquè això d'escriure un llibre no m'ho he fet mai. I vaig dir, va, sí. I clar, vaig dir sí, però després vaig dir, ostres, jo de la seva vessant dels castells, el que faci falta. Però clar, hi ha tot un altre vessant del Salvany, que és la relació, la seva vinculació amb la festa dels Tres Tombs, que jo ho desconec. Jo els Tres Tombs els havia vist el dia 17 de gener, anava a veure la Rambla un tomb, els saludava i m'anava. Però clar, hi ha tot un món al darrere que és interessant. I, bueno, a més, va fer gràcia perquè vaig poder conèixer una mica més a la família de l'Albert, perquè vaig parlar amb ells, i bueno, l'ofici de ferrer, que era un ofici molt destacable. És curiós perquè quan la ferreria, ell desapareix, s'hi queda el germà. Però quan el germà, el Joan, desapareix l'últim ferrer de Vilanova. Va tancar. És l'últim ferrer. És l'última família que són ferrers a Vilanova. Sí, sí. I fins... Bueno, si m'enrotllo molt... Quan es va projectar una nau a la Masia en Frederic per encabir-hi carros i coses aquestes, hi ha una idea que fa temps que els hi roda pel cap, però que econòmicament de moment no és viable, que és fer un petit museu a la Masia d'en Frederic. I en aquest museu hi anirien les eines i tots els instruments de la ferreria, perquè així ho havia deixat escrit el Joan, el germà. Està molt bé. L'Albert Salvany mor un dia de Nadal, si no m'equivoco. Prou jove per morir, podríem dir, no? 53 anys. 53. Feia molt pocs mesos
havia mort la dona, l'Encarna, la seva gran companya. I això va ser un cop molt fort. Sí, ja no era el mateix. Des de que va morir la dona ja se'l veia més decaigut i, bueno, va morir d'un problema cardíac, però, clar, tots tenim la sospita de que el dol que passava per la dona va col·laborar a que, doncs, se li accelerés aquest problema cardíac, no?, que es veu que tenia. Mm-hmm. Tu com el recordes, Víctor? Jo el càncer l'he definit bastant bé. Un homenot, com deia el Pla, no? un home d'aquests que traspua humanitat i bonhomia. Jo crec que el Salvany potser va ser el darrer cap de colla a l'antiga. Un cap de colla, com tu has dit molt bé, un home colla, no? Com el Jan Julibert, com el Rabassó de la Vella, aquells caps de colla que traspassen els anys, no? Perquè ell és cap de colla a l'antiga en el fet de que ell era més, com per dir-ho així, en termes familiars, el pare de la colla, que no pas el tècnic. O sigui, l'Albert Salvany no era gaire tècnic. Ell sempre tenia el Pep Baig o... Sempre tenia un tècnic al costat. Que muntava, ell anava a les reunions i també intervenia, però a l'hora de portar el castell no el portava ell. El mateix que quan em va tocar a mi, perquè em va tocar, no? ser cap de colla, però també així, en aquest sentit, en cap de colla a l'antiga, que vaig intentar fer-ho el màxim que podia, no? Però també si no hagués tingut al meu costat tot un equip de gent que muntava els castells i un equip tècnic, no, la colla no hagués crescut com va anar creixent a partir del 92. Una de les coses que se n'ha parlat molt és que també on tenia el negoci era el barri de les Casernes i servia també una miqueta de despatx de la colla o de despatx gairebé emocional, podríem dir, no? Era una mica de consulta mentre anava treballant. Això és curiós perquè és veritat, però no era només el confessionari Bordegàs, sinó també era al mateix temps el confessionari dels Tres Tombs. Hi havia els dos mons, allà. Hi ha la famosa frase, justament la frase amb la que jo començo el llibre que li he dedicat, que és una frase del seu pare, del Joan Salvany, que va dir, quan s'acaben els castells comença Sant Antoni, i quan s'acaba Sant Antoni comencen els castells, aquí no hi ha qui treballi. Sempre, constantment hi havia gent, tu també, sí, no? Sí, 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 també, passàvem per allà i tant. Però i la gent hi anava... On era exactament? On era exactament? Al carrer Santa Magdalena. Carrer Santa Magdalena, sí. Feia... Carrer Barcelona. Sí, cantonava amb el carrer Barcelona. Sí. Molt a prop de Campillana. Sí, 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 sí. Al costat del que és ara el local dels Bordegàs. Sí, sí, sí. Sí, sí, hi ha una connexió aquí, No van coincidir amb el temps, però... Clar, i a més era un lloc ideal, perquè ell anava a fer, ell no deixava de treballar. I la gent anava allà, s'estava una estona, a vegades hi havia cua, Jo hi havia vist cua. Està a punt de posar un soturno, L'autobús, que possiblement ho haguéssim pogut mirar amb una altra banda, però era aquells moments de contacte amb ell, que era molt agradable. I la canalla hi anava, també. Hi ha una reflexió de... que jo la recullo en el llibre de l'Eulàlia Carnicer, quan la Laura és petita, sí, referint-se a com veien les criatures amb el Salvany. L'Eulàlia Carnicer va ser que va pujar el 4 de 8 del 79. Primera aixecadora de Castells de 8. Primera aixecadora, en femení, parlem, dona de Castells de 8. I a la Torre de 7 i el 4 de 8. Sí, sí, però la manera com ho reflexa l'Eulàlia és preciosa. Us heu de llegir el llibre i ho trobareu. El llegirem igual. L'Eulàlia va dir que quan a l'assaig el Salvany venia enclenxinat, amb olor de colònia i amb les mans que no hi havia manera de fer-les neta, perquè l'ofici era molt manual, complicat, I un ros i la butxaca. I l'Eulàlia explica que ella li mirava les mans. I quan havia de pujar amunt, les mans de l'Albert li donaven tota la confiança del món. Ostres. I llavors se'l anava escoltant quan pujava. Una cosa és una meravella. És molt bonic. I tant. I això que deies de l'Albert abans, de fet, tu també vas fer el mateix. Tu vas ser més
un home de colla que un, sí. que un cap de colla. No, de, un cap de colla actual, no. L'Albert, i em sembla que tu també, l'Albert mai va muntar un castell, ni en un assaig, ni en una sortida, tu tampoc. Però els moments de puixança dels bordegassos, els 74, 75, fins als 79, 80, l'Albert no munta els castells, però i això jo n'estic convençut, gràcies a la seva presència, és possible que els números surtin i que les noves proves que fa el Pep Baig, que acaben fructificant amb la torre de set descarregada, el 3 de set per sota, el 4-8 carregat, que en aquells moments feien molt poques colles. Molt poques colles, és sí, gràcies sí. a que ell anava posant pau, anava posant pedaços, sí, posava sí. d'acord a la gent i una colla, a més, una colla, com t'ho diria jo, poc ortodoxa com nosaltres, poc disciplinada com nosaltres, la mà del Salvany va ser importantíssima. Jo recordo una dada interessant, no sé quin any era, però era la Festa Major i teníem assajats tant el 3 de 7 per sota com el normal, evidentment, però el 3 de 7 per sota no hi havia gaire confiança. I era l'últim castell, no sé com, no recordo com havia anat l'altre, però penso que no devia anar gaire bé, perquè hi havia discussió entre els tècnics si fer el de per sota o normal. I llavors va intervenir ell, i va decidir, ell va dir normal. Vull dir que quan convenia, o sigui, la seva autoritat era escoltada, i es va fer el de per sota normal perquè potser va considerar que no calia més llenya aquell dia. I a més era curiós perquè bueno, amb el seu paper, ell jugava el seu paper i volia que tothom estigués content. I llavors, quan jo era cap tècnic, em venia i em deia, escolta, que no em podria pujar aquest. Dic, com Albert, no, és que clar, que bé, sempre ve, que és tan bon noi, que no és que dic, sí, home, però ja el posarem amb un Pilar de 4 al Cercavila de Festa Major, però el 3 de 7 no pot pujar perquè li va amb el jur. Ah, segur, que no. I l'endemat ho repetia. Però era per les seves ganes. Tenia sentit d'estat, que diria ara. Sí, que tothom s'hi trobés bé. Era la seva obsessió, no? Que la colla tothom s'hi sentís a gust i benvingut, evidentment, no? Òbviament que la resposta sí, però com és que és un personatge tan destacat que una diada porta el seu nom, diada importantíssima del calendari bordegàs, i el meu castell doncs és una bona diada, i fins i tot un carrer, és a dir, en el moment que s'ha de mirar a veure canviem el duc de la Victòria, l'Espartero, doncs es decideix que el carrer es dirà Albert Salvany. Sí, sí. Per què? Què creieu que destaca per sobre d'altres opcions? És degut a la seva funció dins de la colla dels bordegassos, però també la seva vinculació als Tres Tombs. Ell era... Jo recordo, perquè a més ho he mirat, no? A partir del llibre, la portada del Diari de Vilanova. Quan es va morir era portada, sortia la seva cara i a sota deia amor, l'Albert Salvany, ànima dels Tres Tombs i dels Bordegassos. Això es reflectia. Clar, els Tres Tombs i els Bordegassos, els anys 70-89, que és l'any que es va morir, representen molta gent. Representen dues visions de festa diferents que engloben moltes maneres de pensar i de viure-ho, no? I per això el Salvany es mereix un carrer i potser una Rambla es mereixeria, no? Era capaç de posar il·lusió en coses que a vegades són complicades. Sabem, ho sabem tots, que costa posar d'acord a la gent. I l'objectiu dels castells o dels Tres Tombs necessita anar a tots a una. I aquest era el gran paper de l'Albert. I a més per la seva bonomia. I anava a l'Ajuntament i parlava amb qui fos. I els dies de la colla, quan després una mica en broma li deia va, Albert, parla, que parli, Albert. I ell es feia pregar una mica. I li costava engegar. El que voleu que us digui... Sí. Que voleu que us digui? Li costava engegar, però quan engegava sí, també li costava parar. Quan engegava parar. Era bon orador, eh? Sí, sí. Començava amb aquesta frase. Què voleu que us digui?
sí, sí. Víctor, d'èxits castellers, per dir-ho així, què recordes? Allò, moments que fessin especial il·lusió de la història el Salvany a la colla. Amb el Salvany a la colla, home, l'èxit més gran, evidentment, és el 4 de 8 que vam carregar el 79 i la Torre de 7. També un castell que també ens ha donat moltes alegries i que fins i tot ha definit la colla és el 3 de 7 aixecat per sota, que ja el vam començar a fer, em sembla que el 65, vull dir que Déu-n'hi-do. I jo recordo, per exemple, tots ho recordem, en una diada que es va fer a Santes Creus, que hi havia totes les colles del moment, que va ser un castell que va ser l'única colla que el va fer, perquè tampoc es provava gaire, i recordo que darrere nostre el va provar els que és de Vilafranca i els hi va caure. Vull dir que era un castell doncs, que es feia valorar, no? I a nosaltres en aquella diada en concret en vam sortir molt contents. De fet, durant una època ens va identificar aquest castell. Sí, sí, sí. I vam tenir-hi una confiança molt gran. Sí, és que el fèiem sovint, No sé, 75, 76 o 67, anàvem, jo recordo, Santa Tia del Besòs, una tuixa d'aquestes que fas un 3 de 7 amb prou feines, i vam fer el 3 de 7 aixecat per sota. El Cercavila. El Cercavila. Ah, no fotis, sí. Ah, això no ho sabia. Imagina't, a la Cercavila veiem un 3 per sota. Ah, sí, sí, de fet, recordo perfectament que una de les primeres, no sé si la primera, la segona, o potser la tercera, dia d'Albert Salvany, es fa el 3 per sota, la colla fa el 3 per sota i es fa també pensant una mica en aquesta espècie d'homenatge, no?, d'un dels castells significatius i importants en la memòria de l'Albert Salvany, que és un castell doncs, curiós, que les colles de 7 i mig algunes l'han fet, no totes, i després el 3 de 8 per sota doncs, és per uns pocs escollits. Ja. És molt, molt dificultós. Però a nivell purament de castells, l'Albert, per exemple, després de molts intents de Torre de Set, la Festa Major del 78 puja ell de segon i es carrega la primera Torre de Set. Anant ell de segon, clar, això també és... I, sí. Sota el guiatge del Pep Baig, gràcies a sentir-se reconfortat i ajudat per l'Albert Salvany, es fa un 4 de 8 que és sorprenent per tothom. No sols pel poc temps que portàvem com a colla, no sols perquè era un castell a l'abast de poquetes colles, sinó perquè un 4-8 amb segons molt lleugers. Sí. Tot el castell era com a lleuger, amb una nena d'aixecadora, una colla que portava els pèls molt llargs i no portava escut. Era una cosa diferent, innovadora, amb no sols el sentit tècnic o social, sinó tot plegat. Ara potser entro en un relat que no n'hem parlat mai, però que és interessant, que al final veiem una postura o un sistema molt tradicional, no? Aquest de l'home colla, i de fet parlem de que potser és l'últim home colla, però alhora parlem d'una colla molt, permeteu-m'ho dir així, molt progre en el seu esperit. I això acaba casant, és a dir, un funcionament que ara consideraríem antic o clàssic, i en canvi una colla que és molt, molt progressista. Tinc la meva versió, que està reflexada en el llibre, que és que quan els bordegassos comencen, cabells llargs, camises d'un color raro... Un nom raro, també. Per entremig, un nom raro... De fet, hi ha aquella frase, no?, mítica, que diu algú de Valls, si no m'equivoco, dels bordegassos, amb aquest nom tan estrany i ple de dones, duraran dos dies. I amb aquests pèls tan llargs, també, imagina't. Una frase totalment desafortunada. Doncs... I que no va encertar, a més. Més de 50 anys d'història contempla la colla. L'Albert Salvany apareix a la colla el 73. Un any després de la fundació. Sí, sí. Bueno, quasi dos anys, perquè ell debuta en aquell famós concurs de Vilafranca. És la primera actuació en què ell va, participa a la pinya. El 12 d'octubre a Vilafranca del 73. Sí, sí. És el famós concurs de Moble Esquer. Sí, no? Moble Esquer. Sí, un camp de futbol que ja no existeix. Que acaba malament. Acaba, sí, malament. Va estar malament per nosaltres, els vilanovins va estar malament. Però bueno, doncs a partir de la seva entrada, ell aconsegueix, sense proposar-s'ho, anar agafant carisma, anar agafant protagonista, però sense perseguir-ho, per dir-ho d'alguna manera.
I gràcies a ell, gent més propera al món de la pagesia, dels Tres Tombs, gent al voltant de la ferreria, es va acostant a la colla. Uh-huh. Aquesta gent que ve gràcies a ell és gent més gran que porta una mica el contrapès de la gent més jove de les malenes, i celebrada, no? I això va equilibrar la colla. Sí, sí. Es va continuar sent assemblearis i si s'havien de fer manifestos es feien, etc, etc. Però hi havia aquesta presència de gent més gran, més entenimentada, per dir d'alguna manera, que va ajudar a que la cosa anés bé. Sí, sí. Jo penso que això va ser clau, eh? Vull dir, la colla ja era prou arrelada en el teixit social vilanoví, però la presència d'Albert Salvany, és com diu el Canco, va portar aquesta versió més conservadora en el sentit de la paraula, no? De gent més de tradició, de gent més gran també, i va d'alguna manera consolidar ja la colla en el que és, torno a repetir, el teixit social vilanoví, que en aquest sentit va ser un bon tanto a tenir l'Albert allà. Fantàstic. Escolteu, fem una petita pausa per la publicitat, de seguida tornem aquí al Pont de Baix avui parlant de l'Albert Salvany. I ja tornem a ser al Pom de Baix. Avui estem parlant de l'Albert Salvany. No només té ja un carrer i una diada del seu nom, sinó que ara també té un retrat que s'ha publicat a la mà de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú, escrit pel Can Corràfols, que el tenim avui aquí amb nosaltres, i també ens acompanya el Víctor Capdet, que és testimoni de l'època també. Hem parlat molt de castells, deixa'm fer una pinzellada pels Tres Tombs. Deies que el Diari de Vilanova va publicar, després de la seva mort, que havia mort l'ànima dels Bordegassos i dels Tres Tombs. Hem ja sobrevolat què feia els Bordegassos, però què feia els Tres Tombs? Perquè m'imagino que... Tu no ets, ja m'has dit que no és gaire proper a aquesta festa de Sant Antoni, però òbviament per fer el relat t'hi has aprofundit. Sí. Primer, dir-te que quan l'Albert Salvany mor és president de l'associació organitzadora dels Tres Tombs i cap de colla dels Bordegassos. Ell mor ocupant els dos càrrecs. Sí, sí. Doncs la relació de l'Albert amb els Tres Tombs és més antiga que la que té amb els castells. De fet, la família hi ha una tradició de Tres Tombs, però la família no hi havia tradició de castells. Però de Tres Tombs sí, el pare ja d'alguna manera ja estava involucrat. En els Tres Tombs m'ha fet gràcia perquè he anat veient, clar, cosa que jo no sabia al principi, una mica perdut amb la qüestió dels Tres Tombs. Vaig poder parlar amb l'Albert Soler, vaig poder parlar amb el mestre, amb el Salvi, van ajudar molt en aquest sentit, i pel que he anat llegint i escoltant, era un paper força similar al que va tenir tant en els Tres Tombs com en els Bordegassos. Aquest paper d'aglutinador, de posar pau, d'animar, d'intentar que no les esperós, deixar-les a banda i això, era en els Tres Tombs ho feia també. El que en els Tres Tombs era una... els Tres Tombs van tenir, com t'ho diria jo, problemes de local. Jo he trobat unes similituds entre els Tres Tombs i els Bordegassos curioses, eh? Tot i semblar mons molt diferents, eh? Doncs mira, una és aquesta, l'obsessió pel local. Nosaltres també vam estar molt preocupats, sí, pel local ben durant temps. Els dels Tres Tombs també. La comissió dels Tres Tombs s'havia trobat en diferents espais, des del Cal Toni, que és un bar, al Cafè dels Pagesos, i finalment els hi van cedir l'ermita de Sant Joan,
que van estar un temps, que ja els hi anava una mica bé, però ells la glòria la van tocar quan l'Ajuntament els hi cedeix la masia d'en Frederic. Perquè clar, si heu estat a la masia, hi ha lloc per cavalls, per carros, hi haurà lloc també per un futur museu algun dia, i bueno, és un lloc entranyable. Però és que a més hi ha més, ara potser me'n vaig una mica del que m'has preguntat, però deixa'm fer... Marxa, si vols. La manera de funcionar dels Tres Tombs és força semblant. Gent amb ganes de dedicar temps i esforços a canvi de res material. Els Tres Tombs i els Bordegassos tenen moments de grans èxits. Els Tres Tombs, quan s'ha acabat la festa i tot ha anat bé i han vingut no sé quants carros i animals d'altres llocs i la festa ha sigut preciosa, però també hi ha moments durs i moments de problemes i moments de ai, ai, ai. És el mateix en els Bordegassos que en els castells. Són coses molt, molt arrelades a la cultura popular. I a més que crec que tenen una dedicació pràcticament diària. Sí, sí. Perquè qui fa castells i fa castells... i està cada dia amb els castells. I qui té un cavall, té un cavall cada dia, eh? Sí, sí. Segurament més el cavall, eh? N'hi ha que se'n recorden del carro tres dies abans de la festa dels Tres Tombs, però bueno, és igual. I fins i tot et diré una cosa que jo l'he apuntat en el llibre, que és que estem parlant de finals dels 60, principis dels 70. Hi ha un fenomen que es dona en els Tres Tombs i en els Bordegassos, que és la... presència per primera vegada amb col·lectius importants de dones. I els Tres Tombs també incorporen, després d'una època en què les dones es queixaven perquè feien molta feina, però després no eren convidades ni al sopar que feien de cloenda i eren poc reconegudes, doncs això va anar canviant. Paral·lelament, gairebé, amb el paper que va tenir la dona en la nostra colla. Doncs l'Albert era... com t'ho diria jo? No era president perquè quan hi havia la comissió dels Tres Tombs, la comissió de Sant Antoni, perdó, no hi havia càrrecs. Allà la gent anava i feia el que podia bonament. Però tot i amb això, quasi bé sense donar-se en compte, l'Albert Salvany va anar agafant un protagonisme que no tenia cap càrrec, ni cap títol, però feia una mica com de president. Però quan la comissió de Sant Antoni, la comissió dels Tres Tombs, perdó, faig una mica de lío, comença a interessar-se per un local, quan van a l'Ajuntament, l'Ajuntament diu: nosaltres per negociar hem de negociar amb una associació que tingui els seus estatuts, els seus càrrecs... Igual que els Bordegassos. Igual que els Bordegassos. I llavors, quan realment es decideixen a formar una associació amb estatuts i tot, en el primer acte, l'acte fundacional, apareix l'Albert Salvany com a president. Però és curiós, perquè aquest acte fundacional dels Tres Tombs passa... l'acte surt al maig del 89. I el desembre del 89 l'Albert mora. O sigui que l'Albert és president, amb el títol de president, durant... I no passa, no passa ni un Sant Antoni a la presidència, clar. Si és del maig al desembre... Després, sí, sí, mig any, una mica més. I després, quan ell mor, a la Associació dels Tres Tombs agafa el càrrec el Simió Cendra, que era, en aquest acte figura com un dels vicepresidents. És curiós perquè la similitud entre els Tres Tombs i els Bordegassos l'he anat descobrint. I el paper que va fer l'Albert en una banda i l'altra és similar. Víctor, com era fer castells en aquesta època? És a dir, pels que no l'hem viscuda, jo mateix faig la pregunta curiosa, quines diferències hi havia amb ara? I quin era... suposo que també hi havia alguna diferència amb el tracte, no?, amb la gent, que hauria de ser diferent, perquè un dia comunicar-se és molt fàcil, i aleshores l'organització d'una colla hauria de ser més que complexa, no? No hi ha unes facilitats. La tècnica, evidentment, era diferent. O sigui, ara que tots sabem, agafes el mòbil i la gent sap on va la pinya. Sí, sí, però modern, sí. Hi ha colles que pesen la gent i bueno, fan gimnàstiques específiques per aquell lloc que pugen. Això no, d'això no hi havia res. Fer castells era...
era una activitat més improvisada, més... Va, vinga, t'aguantaràs, posa't aquí. I, que, aviam, no vol dir que les pinyes no es muntessin, també es feien dissenys de que els, aquests seran els baixos, contraforts... Sí, sí, òbviament, els croquis hi eren. Sí, sí. Però era diferent. Només en el muntar les pinyes ja es veu la diferència. Jo recordo ell o el Pep Ballo així cridant la gent allà, un que està al bar, va, vinga, allà, que tenen hores per tenir la gent a punt. Però eren més... potser més humans, potser ara són més màquines, potser més... Més naturals, no? Més, diguem-ne, naturals, sí. I també el fet de... El castell mateix era més... estava més viu en aquest sentit. Ara no? Li diuen castells dinàmics. Sí, castells dinàmics, sí, més moviment, més... Això t'anava... Feies de baix i et carregaven aquí... o un altre dia et carregaven allà, bueno, les coses es posaven malament, vull dir, ara tot això està més calculat, que no vol dir que no passin coses d'aquestes, sí, sí, també. Clar. Però jo aquests castells tan perfectes que veig ara influencia molt la tècnica actual, no? Però bé, jo a l'antiga, doncs, com que ho he viscut així, i he crescut en els castells així, ho enyoro, Ho enyores, eh? Jo sí. He parlat molt de la vessant humana o organitzativa, també, i de l'Albert Salvany. I com a casteller? Perquè em deies, segon de la Torre de Set, que era la primera carregada, jo diria també Pilaner, potser? Sí. Com era un bon casteller? L'Albert Salvany, home, un home molt fort, sí. Ell potser tenia massa alçada per ser segon, i de seguida l'acabam, doncs, corregir alçades, i això ja n'anava de segon. Però això mateix, a la Torre de Set, la primera que es va carregar, ell i el Colomer, que ja coneixem quina envergadura tenia, doncs feien un pis de segons immens allà, però van aguantar allà com jabatos els dos, no? I això sí que ho tenia, era un home molt, molt fort, i si es posava de primeres mans aquella columna allà, aquell segon se sentia ben falcat, això sí. I jo el recordo fent això, vull dir, pujant en alguns castells de segon, no masses, i bàsicament un home de mans a la pinya, perquè era un senyor alt i molt fort, era ferrer, no?, de fer el mall, no vegis. Mm-hmm. Tot d'acord, Cancú? Sí, sí, sí. Un gran lateral, un gran primeres mans. No sols valorat a Vilanova, ell tenia, a part dels bordals, tenia una altra colla del seu cor. Ah, sí? Explica'ns això. Era un buixarrillo. Sí, era sí. Tirava cap a les joves. Tirava cap a les joves. De baix. Sí, sí. I durant un bon grapat d'anys, jo recordo anar a Sant Joan a Valls o Sant Úrsula, i la jove ja l'esperaven. L'esperaven amb ell, amb un trio, amb ell, el Colomer, Candela, potser. Sabater, el Candela tant, sí. i el Colomer, i el Pequeñito, sí. I tots tres anaven a la primera línia amb la jove de Valls, ells encantats, i els de la jove encara més encantats. Aquí al principi dels Bordegassos hi va haver, i després s'ha anat perdonant, però hi va haver una bona amistat entre joves i bordegassos, oi? Bueno, algú va fer córrer que hi havia com un eix que era Vendrell, jove de Valls i bordegassos. Sí. I l'Arbós, entremig. I l'altre eix hi havia la Vella, Vilafranca i Barcelona, o Sitges, no sabem bé què. O sigui, amb els de la jove de Valls havíem tingut molt bones relacions i compartíem força sovint places, l'Arbós mateix. O el Vendrell, el famós homenatge al Jan Julibert, sí. Érem joves de Valls, Vendrell i nosaltres, em sembla, aquell dia. Sí, sí. Escolteu, van ser unes èpoques que hi havia més d'una colla a Vilanova. Sí, n'hi van arribar a haver-hi tres. Castellers de Vilanova, Colla de Mar, i després la jove de Vilanova. Això com es vivia? Perquè, òbviament, tots sabem que es vivia d'una manera tensa i que hi va haver moments de tensió. Parlàvem, per exemple, del concurs de mobles que era, alguna dia de la passa a la Vila de Festa Major, del que fos, on, per què no dir-ho, i ara es pot dir, es va arribar a les mans, està clar. A les mans, no. A quatre empentes, sí. Va sortir alguna ampolla d'aigua volant. Bueno, aquestes coses del món dels castells, no? Que s'arriben a quatre empentes i es diu... Hi ha hagut una tangana, i dius, bueno, no, ningú ha propinat cap cop de puny, però hi ha hagut un...
algun... Sí, i això... Van haver nervis, jo, home, aquell dia, sí. Clar, però això al final, parlem de persones que eren molt, molt aglutinadores i molt tolerants, això com ho portaven? Bueno, doncs pues intentant posar pau. Davant d'una situació tensa, convé molt que hi hagi gent que posi pau, perquè les coses no vagin a més. Però era una... No sé, això a vegades n'hem parlat força. La rivalitat que hi havia a Vilanova va ser, desgraciadament, una rivalitat una mica negativa. Mm-hmm. Perquè no va ser una rivalitat com la de Valls, per dir-ho, que una colla es per una a l'altra fer millors castells. Aquí la rivalitat s'acabava una mica amb personalismes. Pensa que Vilanova, i això Víctor també t'ho pot dir, la feinada que hi ha per tirar endavant una colla. Mm-hmm. Tirar-ne dues, què dius ara? I clar, que n'hi hagi tres... Yes, ja és una mica... També molt típic de Vilanova, no? Sí. I és que no hi ha tanta afició als castells no, com per mantenir... No, i de fet, ha caigut pel seu propi pes, no? Al final s'ha quedat doncs, una colla, la que ha aglutinat més gent i la que ha anat amb un pensament més clar cap als castells i no pensant en aquell i en l'altre, no? Ja... Yeah. Anècdotes valen? Totes les del món, m'encanten. Hi ha una anècdota curiosa que té a veure amb això. És, primera, sabeu, l'Albert era un culer, però bueno, dels que no sopaven si el Barça perdia dos partits seguits. Però el seu germà era el seu germà Periquito. El seu germà era molt de l'Espanyol. Ostres, tenien entretinguts. I espera't, digues. L'ajudant que tenien, que era, no, era família perquè es deia Bertran, no sé si era nebot o així, era de la colla de Mar i després de la colla Joves. O sigui que ostres. Allà a la ferreria tenia el germà Periquito i l'altre de la colla de Vilanova. De la colla de Mar. No, va començar no. La colla de Mar, després va ser de la colla Joves. Quan treballava era de la colla de la Jove de Vilanova. De la colla Joves, sí. De la Jove de Vilanova. La colla Jove, perdó. Jove de Vilanova. Joves, no, és que ho he dit malament. Colla Jove de Vilanova. És a dir, és una persona sí. Que es va escindir dos cops, perquè dels bordegassos de la colla de Mar i de la colla de Mar a la Jove de Vilanova. No sabia, el de la colla de Mar no ho sabia, però que havia estat a la colla Jove, sí. Sí. Hi ha l'anècdota, no, que algú li va dir... Igual vas ser tu, que algú li va dir hòstia, Albert, estàs entretingut a la ferreria? Sí. Amunt de l'Espanyol i amunt de la colla jove de Vilanova. Però bueno. Home, és molt bona aquesta. I això, desgraciadament, la rivalitat a Vilanova no va servir perquè... Perquè creixessin les dues, no? Però si vas a buscar la part bona, jo sempre ho he reconegut, ostres, si no hagués hagut la colla de Mar... Jo no sé si els bordegassos haguessin arribat on van arribar, però no per la rivalitat, sinó perquè tot d'una ens va arribar un grup de gent provinent de la Colla de Mar que després han sigut insignes... Molt perquè quan la Colla de Mar es va desfer, la gent que va quedar amb ganes de fer castells es va fumar una mica la pipa a la pau, o no? No, però abans ja. Abans ja, abans de que la Colla de Mar plegués, gent com el... L'any 77 va ser com això. Com el Juanito, el Marcos, el Nolla... El Llambric. Juanito i el Marcos, per exemple, han sigut dues peces claus en el creixement de la colla. Per arribar, per exemple, al 4 de 8 que vam carregar el 79, Juanito dos anys abans van arribar el Marcos i el Juanito. I jo estic segur que, com diu ell, que si no haguessin tingut aquesta aportació, no sé si l'haguessin carregat aquell 4 de 8. El Marcos i Juanito anaven en aquella primera torre de 7, també. També, no? Tots dos. Un a terços i l'altre a quarts. I en el cas de la colla jove no hi va haver-hi això, però jo ho menciono en el llibre, que van tenir un detall que, molt digne, que és que el dia del funeral de l'Albert ells van venir a fer un pilar de comiat. Mira, a mi això em va semblar un detall molt a tenir en compte, no? Tot i que les relacions no eren bones. Sí, jo recordo que la nit mateix, va morir el dia de Nadal, doncs la nit mateix ens vam reunir ja en un bar i ens vam reunir gent de les dues colles. Això també ho vaig trobar, no sé, que molt d'agrair, no? Vull dir, perquè jo m'estava parlant d'això i ja es va acordar que es farien dos pilars. És un bon detall, per també... explicar, òbviament, la mort d'un cap de colla al càrrec
és un esdeveniment, en el fons, òbviament negatiu, però que explica moltes vegades, no?, la mort d'un castell en actiu i d'un cap de colla encara més, és molt eloqüent, no?, sobre la salut relacional de la colla i sobretot aquella persona, no?, per veure... És que va ser com una bufetada de cop i volta. Pam! Albert, què ha passat? Què ha passat? Què ha passat? I en aquells moments la colla va tenir una resposta de dir, doncs ara més que mai, el millor homenatge que se li pot fer a l'Albert és que la colla segueixi, s'enforteixi i faci els millors castells possibles. Això és una de les coses que la resposta de la colla en aquells moments. Clar, perquè patíem, hòstia, ara... Clar. A més, era una època que els castells no anaven bé. 88-89, la feinada que havia fet un 5 de 7 i un 4 de 7 amb l'agulla, a patir. I tant. El 89, em sembla que el 5 de 7 un de carregar. En vam carregar un el dia de la colla. I punto. I 3 i 4 de 7, contadets, no? Quan anàvem por ahí fèiem castells de 6. Però és una cosa també a destacar, que l'Albert va estar en aquesta projecció de la colla, vinga, va endavant, i hòstia, quina progressió, mira, fan un 4-8 i 4 gats, i 4 gent molt jove i nous, i... però quan la cosa va anar mal dades, l'Albert allà aguantant com jabato també, el pal de paller, si no hi hagués estat ell, que sé el que hagués passat. Aquestes travessies pel desert que expliqueu sempre són dures. Hi ha alguna vessant que se'ns escapi del Salvany que hagis descobert, potser? Hem repassat la del seu ofici, la dels portagassos, òbviament, i la dels tres toms. Hi ha alguna vessant que se'ns escapi? Bueno, la família, la vessant familiar, també és curiosa. El pare ve de Reus. De Reus. I quan ve aquí busca feina, perquè a Reus la cosa no acaba de pitar. I se'n va... Puc mirar? Sí, mira la xuleta. Mira la xuleta. Però... No, home, no, per això la portes. I és això. A Cal Carol, hòstia, quina, ho sento. Cal Carol era el nom de la ferreria que després va treballar ell. I a Cal Carol, el senyor Carol era era solter i va agafar l'Albert com a aprenent i va anar agafant confiança i el va animar a anar-li comprant mica en mica el negoci, perquè quan ell desaparegués allò anés sense problemes a les seves mans. I encara, jo no sé si encara hi ha algú que li digui Cal Carol d'allò, però... On era? Cal Carol és el mateix lloc, a Santa Magdalena. Sí, és el mateix lloc. I els dos germans treballaven a la ferreria, però... El Joan era més manyà, més de fer baranes i portes, però el que ferrava era l'Albert. Era l'Albert. Era com... eren funcions diferents. I sobre la família, una cosa que em va fer molta gràcia, quan m'ho van explicar... un dia l'Albert va passejar per la Rambla i va veure... una tòmbola que hi havia allà a prop del cim, ja es posava una tòmbola, i van a comprar uns números. I, ai caram, va quedar prendat de la senyoreta que li va vendre els números de la tèlia. I quan la tòmbola va tancar i la noia va sortir, hi havia l'Albert esperant-la. I aquesta era l'Encarna, la seva companya... És una manera de conèixer-se que ara és com impensable, no? Sí, sí. De novel·la, no? En sona? Sí, clar, això de contactes online... No, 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 això no funcionava. Res de res. Ben curiós. I de, bueno, no sé, de la família... hi ha l'anècdota famosa del fill, que l'Albert li feia molta il·lusió que el seu fill pugés a un pilar. Sí, sí. I el fill deia que tururut. I va fer un disgust. I llavors no sé si va ser segurament idea del Pep Baig. Sí, ara no ho sé. Eren unes matinades. Davant de casa seva, ell vivia sobre la ferreria. Van fer un pilar de tres. I llavors des del balcó
van posar el fill del Don Pilar. Però bueno, tots contents. El Pilar es va fer i el nen... De fet, aquell nen no va voler fer castell mai més fins ja de gran, ara sí, ara ve a la colla. Sí, ara t'anava a dir, l'Albert Salvany, fill, fa castells i sobretot fa sempre un Pilar en aquesta dia de Salvany, des que es fa la dia. Hi ha una cosa que m'agrada, el vaig anotar expressament, el Pilar té un algo especial, i quan el Pilar s'acaba, l'Albert fill... Sempre té un petó, sí. Un petó dedicat al mirant amunt, sí. Sempre, sempre, i la colla aplaudeix sempre. És bonic, és molt bonic. Sí, és un dels detalls. Escolteu, que estem arribant al final, que ens ha passat volant. Bueno, que no ens deixem una cosa. Que... Aviam, no te la deixis. No, que ho hem dit potser, que a part de dedicar-li un carrer és fill predilecte de la ciutat. Fill predilecte, sí senyor. Es va fer un acte al Saló de Plens. Sí, tant. Fill predilecte de la ciutat. A més, un acte en què evidentment hi van estar presents a la taula, fins i tot representant dels Tres Toms i representant dels Bordegassos. La dicotomia... Ell ho portava molt bé, el dels Tres Toms i el dels Bordegassos, sobretot perquè, com deia el seu pare, hi ha una època que és més de cavalls i de carruatges i una altra que és més de cara a l'estiu de castells. Està molt bé. Les temporades castelleres tampoc eren tan llargues com ara, eh? Ens anaven de Sant Joan a Sant Úrsula com a molt. Bueno, nosaltres vam retocar el calendari. Sí, els Bordegassos tenen part de culpa. La temporada començava per Sant Joan a Valls. Sí. I nosaltres vam trencar i vam instituir Sant Jordi. I després Sant Jordi, ara a Tarragona també es fa Sant Jordi. Sí, i en altres llocs... I prèvies i de tot. Can Corràfols, Víctor Capdet, moltes gràcies per aquesta estona de fer memòria. El Can Cui ja fa molts dies que ha fet memòria per escriure el retrat, que us l'aconsellem i us el recomanem, que el llegiu. I escolteu, que tingui un bon final de temporada amb el que queda, aconseguint èxits i com... Tu bé deies, el millor homenatge és continuar la colla i que les coses vagin bé i aguantar al final la memòria de tota aquesta gent que ha fet per viure un projecte com aquest és que el projecte continuï i tingui èxit, oi? No sé, llegiu-lo. Llegiu-lo. Només una última cosa. En el llibre, expressament, apareixen molts noms de gent. Mhm. De gent, algú de l'Ajuntament, però gent del carrer, que potser no s'ho tiran mai més en cap llibre. Això està molt bé. Era el que envoltava l'Albert. Està molt bé. El llibre una mica és un homenatge a l'Albert, però també, de retruc, és un homenatge a les dues... tant als Tres Toms com als Bordegassos. Aquesta bicefàlia. Molt bé. Canco, Víctor, moltes gràcies per acompanyar-nos avui al Pont de Baix. Tornem en el següent capítol per parlar de castells. Avui hem fet aquest especial parlant de l'Albert Salvany i, com sempre, ja sabeu, la vostra tertúlia castellera, Canal Blau i a la revista Castells, al Pont de Baix. Adéu-siau.